Bé, jo penso que sempre que parlem d'una televisió pública parlem de qualitat, però jo sobretot ho definiria com una tele valenciana, és a dir, que aposta per continguts que no es puguen realitzar a altres territoris i que parli en valencià i que sigui d'ací, que parli de les coses d'ací, que doni la visió que tenim d'ací i de la nostra gent i de les nostres coses. A mi m'agradaria simplement una televisió pública, plural i sobretot en valencià. En això ja seria conforme. Voldria una televisió, evidentment, en valencià, pública i en una gestió completament oposada a la que va tindre la darrera televisió pública. Pues yo quisiera una televisión de calidad que plasmase lo que quieren todos los valencianos y que, por ejemplo, le diese importancia a temas más locales que no podemos ver en la televisión generalista, como por ejemplo, no sé, temas específicos en los pueblos y que sea todo más local.